Aquests seran els xefs encarregats d'elaborar els plats que degustaran els assistents. Enguany s'estrena un xef Michelin, Vicent Guimarà, que compartirà fogons amb els habituals Joan Bosch, Diego Campos, Fran López i Jeroni Castell. El menú es dividirà en dos snacks de benvinguda, 8 aperitius, un entrant, un pla principal, el prepostre i les postres. Uns plats que han explicat els cuiners un per un. En els propers dies esperen penjar el cartell de complet per al sopar de les estrelles Michelin, que se celebrarà el 10 de novembre. Ja tenim 230 inscrits, que això és tot un èxit. Abans de gairebé començar a posar-nos, ja tenim 230 inscrits. Arribarem als 400, esperem. L'any passat vam ser 423 i vam haver de dir molta gent que teníem el cupo ple. Ens ho vam plantejar de fer 500, però hem de ser realistes. Com cada any i ja en van 7, el sopar es farà al Complex Educatiu de Tarragona i tots els fons que es recaptin aniran destinats a les entitats de la Lliga contra el Càncer de les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre i a la Fundació Carreres contra la Leucèmia. Els voluntaris de Pax Mundo serviran al sopar solidari amb un preu per cobert de 45 euros.